Movem Tortosa vol convertir l'església de Sant Francesc situada al barri de Santa Clara en un espai de creació artística. El seu portaveu, Jordi Jordan, ha explicat que la rehabilitació d'aquest edifici històric permetrà transformar un dels barris històrics de la ciutat. Tornem a reivindicar una de les nostres propostes, que és la seva rehabilitació per a convertir-la en un espai de creació artístic, de creació artística, al igual que hi ha a diferents ciutats de Catalunya i també a nivell europeu, les quals utilitzen antics edificis de propietat municipal per a rehabilitar-los. Pensem que pot ser una eina, una palanca de transformació d'este barri de Santa Clara i també de transformació de lo que són les polítiques culturals a la nostra ciutat. Jordan ha recriminat al govern de Ferran Bel no complir amb la promesa que va fer el 2011 d'instal·lar en aquest edifici un centre de menors i unes dependències dels serveis socials. En aquesta línia, el portaveu de Movem Tortosa ha denunciat que l'actual govern té abandonada la Tortosa antiga. Des de Movem Tortosa hem de denunciar que mentre se prioritzen grans obres a altres llocs de la ciutat, la Tortosa antiga, la Tortosa característica, no?, com el barri del Castell o com este barri de Santa Clara o el Call Jueu de Remolins, continuen abandonats a la seva sort, i com a exemple tenim este edifici municipal, antiga església de Sant Francesc. Jordan també ha demanat la rehabilitació d'habitatges i la millora de la via pública per al barri de Santa Clara.